Molts heu vist el vídeo de l'inici, per això l'aprofito per explicar-vos 4 coses de com gestionem un incendi dins d'un avió. Va, acompanyeu-me. La veritat per endavant. Sí, un incendi és segurament de les coses més greus que et poden passar en un avió. Per això tenim uns procediments que s'han d'aplicar molt ràpid i seguir-los al peu de la lletra. En el cas del vídeo, l'incendi està produït per una bateria de liti. El que passa normalment és que la part exterior està danyada i el liti, entrant en contacte amb l'oxigen de l'atmosfera, fa una reacció química que produeix molta calor. Tot i que depèn de cada companyia, en general, les bateries de liti petites poden anar facturades a la bodega, però si són una miqueta més grans, les hem de portar a sobre. I què fan els tripulants de cabina quan hi ha un incendi? Doncs depèn una miqueta de cada companyia, però en general n'hi ha un que combatrà el foc, un altre que comunicarà amb els pilots el que està passant i un tercer que estarà ajudant en tot el que pugui. En el cas de les bateries de liti, es recomana buidar un extintor i tirar aigua sobre l'aparell o algun líquid no inflamable per refredar-lo. Un cop han passat uns 15 minuts, sense moure'l del lloc, perquè si es mogués podríem reactivar la reacció química, llavors s'hauria de posar completament submergit en aigua. I els pilots, què fem quan hi ha un incendi? Doncs tenim una llista de comprovació que comença amb un land de sap en vermell i molt gran, que vol dir que aproximadament en 15 minuts hauríem d'estar al terra. Així que si el foc no es pot apagar ràpidament o no el podem aïllar d'altres objectes, ens desviem directament i declarem emergència amb els famosos Mayday, Mayday, Mayday. Una última cosa a comentar del vídeo és la reacció dels passatgers. Us heu fixat que n'hi ha que sobrereaccionen i d'altres que sembla que no els hi passi res de res? Això s'explica a través de les reaccions al pànic que tenim cadascú. I vosaltres, de quins tipus de passatgers seríeu? Dels que sobrereaccionen o dels que fan com si res? Va, deixeu-me els comentaris que us llegeixo. Fins la pròxima!